L'humanisme literari va ser una autèntica revolució que va canviar Europa per sempre. I un es pot preguntar, on va començar tot plegat? Doncs la resposta ens porta a un sol home. La figura que bàsicament va crear el motlle de l'humanista, Francesco Petrarca. Bé, la pregunta que ens hem de fer per començar és bastant directa. Si haguéssim de triar una sola persona, un punt d'origen de l'humanisme, quin seria? La resposta és sorprenentment clara. Doncs sí, no hi ha gaire debat. Aquesta figura és Francesco Petrarca. I atenció, no és que fos només un dels primers, no, és que ell va ser el model. Va crear literalment el patró a seguir. Per entendre'l, pensem una mica en la seva vida. Nascut a Arezzo, a la Toscana, Petrarca va ser un rodamó. Va estudiar a Bologna, però va ser a Avinyó, on va descobrir la passió que ho canviaria tot, la literatura antiga. I ull, que aquest interès pels clàssics no era un simple hobby, no, va ser la llavor de tot el que vindria després. Però el que és realment fascinant de Petrarca no és només la seva biografia, sinó el seu projecte intel·lectual. Va assumir un repte que era senzillament gegantí. Com podia construir un pont entre dos mons que en aquella època semblaven totalment incompatibles? Pensem-ho. D'una banda tenim la tradició cristiana, que era l'eix de tota la vida medieval, i de l'altra el món clàssic que s'estava redescobrint, Grècia i Roma, l'antiguitat pagana, amb la seva aposta per la raó i l'individu. Per a la majoria de la gent, aquests dos mons eren com l'aigua i l'oli, impossible de barrejar. Però Petrarca, ell no ho veia així. La seva gran ambició, el seu gran projecte, va ser precisament aquest, conjugar-los. Va fer servir la filologia, és a dir, l'estudi rigorós dels textos antics, no per atacar la fe, sinó tot el contrari, per enriquir-la, per perfeccionar-se com a persona. Volia crear una nova síntesi. I clar, tota aquesta tensió interna, aquesta dualitat, on va parar? Doncs es reflecteix perfectament en la seva obra. Gairebé podríem dir que Petrarca tenia dues ànimes creatives en un diàleg constant, una que mirava cap enfora, al món, i una altra que començava un viatge completament nou, l'exploració del món interior. D'una banda, va escriure grans obres erudites en llatí, imitant els clàssics com Ciceró. Aquestes obres li van donar molta fama a la seva època. Però, i aquí ve la paradoxa, el seu llegat més potent, el més revolucionari, va sorgir de la seva poesia escrita en la llengua del carrer, en toscà. Sobretot de la seva obra mestra, el cançoner. I aquí hi ha la clau de tot. Fixem-nos en aquesta frase. Abans de Petrarca, l'amor a la poesia era sovint un tema extern, un joc literari. Però amb ell es converteix en una eina per explorar l'ànima. L'amor s'humanitza, es fa interior. Aquest és el punt trencador. Per primera vegada, d'una manera tan profunda, un poeta es posa a ell mateix sota el microscopi. Al cançoner, Petrarca no té por de mostrar les seves contradiccions, els seus dubtes, els seus conflictes morals. Aquest exercici d'autoanàlisi, això és pur humanisme. Perquè, que quedi clar, el cançoner no va ser només un llibre de poemes més. No, va ser una autèntica bomba, una revolució que va iniciar un moviment i va canviar les regles de la poesia per sempre. La seva influència va ser tan brutal que va donar nom a tot un corrent literari, el petraquisme. Durant segles, si a Europa volies escriure poesia, havies de seguir d'una manera o altra el model que ell havia creat. I com era aquest model? Bé, Petrarca va agafar coses que ja existien, com el dolce estil novo, però ho va transformar tot. Va donar a l'amor una profunditat gairebé filosòfica, va renovar el llenguatge, i el més important de tot, va posar l'experiència interior del poeta al centre de l'univers. L'amor ja no era només un sentiment, era un camí per millorar com a persona. Per entendre fins a quin punt Petrarca era únic, va molt bé comparar-lo amb un altre gegant de l'època, un amic i admirador seu, Giovanni Boccaccio. Boccaccio anava per un altre camí. A ell, amb obres com el Decameró, el que li interessava era el món real, la societat, la ironia, el sentit de l'humor. La seva mirada era més cap enfora, més social. Però tot i ser diferents, Boccaccio sempre va considerar Petrarca el seu mestre. De fet, va ser l'amistat amb ell el que va portar Boccaccio a dedicar-se més a fons a l'estudi dels clàssics. Això ens demostra el lideratge indiscutible de Petrarca en el naixement de l'humanisme. I amb això anem tancant el cercle. Quin és, doncs, el llegat final de Petrarca? Perquè, més enllà dels seus poemes, el recordem com el primer humanista, com el gran model. Perquè el seu llegat no és només una obra, sinó una manera de fer, un model de vida intel·lectual. Petrarca va ensenyar que ser un humanista volia dir ser un pont.
Un intel·lectual que recupera la saviesa del passat no per nostàlgia, sinó per entendre i il·luminar els problemes del seu present, començant, és clar, pels seus propis conflictes interns. I tot això ens porta a una última reflexió. Aquesta idea de mirar el passat per entendre el present, d'explorar qui som per dins, quins d'aquests valors humanistes que va inaugurar Petrarca fa gairebé 700 anys continuen sent importants avui dia? És una pregunta que val la pena fer-se. Fins aviat!